Nosaltres el que farem des de l'Ajuntament de Lleida serà abaixar impostos. Nosaltres creiem que s'han d'abaixar els impostos per reactivar l'economia. Moltes vegades quan dic que nosaltres fem una política de baixar impostos, la gent diu que és electoralista. Jo aquí vull explicar com nosaltres, abaixant impostos, podem crear llocs de treball. Primer, si nosaltres pugem els impostos a una empresa, el que li fem a aquesta petita i mitjana empresa, que no ens enganyem, són les petites i les mitjanes empreses les que creen ocupació, el que fem si nosaltres apugem els impostos és ofegar aquestes empreses, que aquestes empreses tanquin, que hi hagi un munt de treballadors que se van al carrer, per la qual cosa deixen de pagar impostos a aquests treballadors i a més, aquests treballadors les tenim que pagar l'atur. Si fem el contrari, és a dir, si nosaltres abaixem impostos, la gent té més diners a la seva butxaca. Com tenen més diners, consumeixen més. Si consumeixen més, fan falta més empreses. Si fan falta més empreses, també hi haurà més treballadors. Els mateixos treballadors que ens estalviarem de pagar-los l'atur i que, a més, contribuiran amb els seus impostos i, a més, tornaran a consumir més. Per la qual nosaltres creiem fermament en la política de congelació o baixada d'impostos i, a més, ho creiem perquè funciona, perquè l'altra vegada que vam governar a Espanya, amb les baixades d'impostos que vam fer, vam crear les condicions econòmiques necessàries perquè es creessin els 5 milions de llocs de treball. I el que funciona a Espanya també funciona a la Lleida.